Hola famílies, soc la Lisa i avui us porto una cançó de tardor per descobrir els elements d'aquesta època de l'any tan bonica. Mireu, mireu quina plata! Quantes coses que ens porta aquesta estació, Doncs la cançó diu així: ja ha arribat la tardor, és el temps de les castanyes. Ja ha arribat la tardor, les posem al cistelló. Menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Nyam, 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 plim, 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 nyam, nyam, plim, plim, nyam, nyam, plim. Ja ha arribat la tardor, és el temps de... De què? A veure què veieu en aquesta plata. Per exemple... Uepa, se'n va a terra. De collir bolets! És el temps de collir bolets. Ja ha arribat la tardor, els posem al cistelló. Menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Nyam, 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 plim, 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 nyam, nyam, plim, plim, nyam, nyam, plim. I seguim descobrint. Ja ha arribat la tardor, és el temps de... Per exemple, coses que s'hagin de cuinar, com aquest. Qui és aquest? El moniato! Boníssim al forn, oi? Doncs direm: ja ha arribat la tardor, és el temps de fer moniato. Ja ha arribat la tardor, cuits al forn ben calentó. Menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Nyam, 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 plim, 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 nyam, nyam, plim, plim, nyam, nyam, plim. Ja ha arribat la tardor, és el temps de... Què més fem a la tardor? Podríem fer panellets, oi? Doncs així podeu anar allargant la cançó anant afegint tots els elements que trobeu a la tardor. Les carbasses, els caquis, les fulles, també podem fer un herbari recollint fulles de diferents colors, etc, etc, etc. Vinga, doncs, espero que la gaudiu i que descobriu tots els elements de la tardor. Vinga, que vagi bé. Adéu, famílies!